Bueno, pues como habíem acabat la pregunta, per al senyor Samuel, que ens parli un poc del tema de l'empleo i també de les contractacions municipals, que això és una cosa molt important per a la gent de l'Alcora, perquè avui pues, tots sabem que una majoria de gent pues, estem en el desempleo. Samu, tu que estàs ahí... Sí, bueno, el tema del empleo, jo crec que l'altra vegada que vam estar així ja ho vam comentar, ¿vale? Perquè crec que si així avui sí que han aconseguit empleo des de que la senyora Mayol és alcaldessa, ha sigut justet l'alcaldessa i el senyor regidor d'Urbanisme, que ara està a dedicació exclusiva a l'Ajuntament, quan abans jo, per exemple, no estava. Vale? Així jo sí que és un tema que la veritat que me dol molt, perquè és el tema que crec que de totes les mentires que ens va contar el Partit Popular en el seu programa electoral, esta va ser la més gorda, ¿vale? Perquè sabeu, així ho tinc, ells van prometre PP igual a trabajo, ahora tú decides, ¿vale? Jo crec que este eslogan pues, era un bon eslogan, ¿vale? Un bon eslogan per a enganyar la gent, ¿vale? Sobretot un eslogan per a enganyar la gent, pues, perquè per desgràcia en Alcora en aquell moment ja hi havia un muntó parats, un muntó famílies que estaven passant-ho malament, i jo crec que el que va fer el Partit Popular i sobretot la senyora Mayol en tota aquesta gent va ser aprofitar-se d'ells, del seu malestar, del seu sofriment per avui ser l'alcaldessa del nostre poble. Per tant, jo sí que ho dic moltes vegades, que si la senyora Mayol, després de quasi 2 anys al front d'aquest Ajuntament i el paro continua pujant conforme està, si encara li queda una miqueta de dignitat, de dignitat política, com a mínim tindria que sí i demanar disculpes a tots els alcorins que de bona fe la van votar pensant-se que ara ha de donar una solució al problema de l'atur del nostre poble i que realment ara veuen que ella l'únic que volia, evidentment, en aquest eslògan era poder arribar a ser l'alcaldessa de l'Alcora, però que, evidentment, ni tenia cap proposta, ni tenia cap alternativa, ni tenia cap idea per a des de l'Ajuntament generar llocs de treball. Mira, nosaltres sempre ho vam dir i no ens cansarem de dir-ho. L'Ajuntament no és el competent en matèria de treball. No és l'administració que econòmicament pugui fer grans coses per a poder donar empleo a la gent, i menys quan estem parlant d'unes xifres tan alarmants. Jo sempre ho dia, que l'Ajuntament no pot crear empleo com a per a solucionar el problema de 1.000 persones que estan aturades en el nostre poble. ¿Se ha creado empleo? No, entonces ahora ha pujat. El paro en l'Alcora ha pujat. Tu pots fer el que estan fent a unes brigades d'empleo, en les obres municipals pots fer que intentar parlar en l'empresa perquè contracte gent del poble, pots donar alguna subvenció per algun taller d'empleo, però realment tu aconseguir que la gent del poble, tots els 1.000 parats estiguen treballant, és impossible. I això jo me recorda que poc antes de les eleccions jo vaig fer un escrit en aquesta reflexió, que ningú partit polític, govern que governa Alcora, o canvia la situació a nivell nacional, inclús a nivell europeu i a nivell mundial, o és molt difícil que un alcalde pugui donar treball a tanta gent, perquè estem parlant de més de 1.000 persones. I jo m'ha recordat que la resposta del PP va ser això, que el PSOE demuestra que no tiene ideas, que ya reconoce que no va a solucionar un problema, y después, bueno, encara van treure més la bandera de que con ellos iba a llegar el empleo. I al final l'únic que veiem és que, evidentment, igual que així ho van prometre de cara a les eleccions municipals, també a les eleccions generals van utilitzar la mateixa tàctica. Tots recordem al senyor González Pons, que és d'ací de València, dir que el Partit Popular va crear 3 milions d'empleo. I tots en recordem el divendres passat, quan van dir ja els ministres que quan s'acabarà la legislatura del senyor Rajoy hi haurà més paro que quan van entrar en el govern. Però doncs ha sigut tot una mentira que vas començar des de baix, des de les agrupacions locals del PP, per guanyar les alcaldies en les eleccions municipals, i evidentment s'ha acabat de colmatar en les eleccions generals quan el Partit Popular, utilitzant la mateixa estratègia, important-los un pepino que la gent poguera creure una sola paraula, important-los un pepino el sofriment de moltes persones i sobretot les falses esperances que havien creat molts ciutadans en ells. És l'únic que volien, era arribar al govern, i evidentment això sí que ho han aconseguit, estan governant pràcticament tots els puestos. Ara ja no poden tirar la culpa a ningú, ara la responsabilitat és únicament d'ells, i com és únicament d'ells, doncs mira, enllaça el primer que havia dit, recurrir-se a la herencia recibida, recurrir-se a la herencia recibida simplement per no poder fer front als seus compromisos electorals. I a més és que en una situació com l'actual, si algú estem veient del Partit Popular, sigui d'ací o sigui on sigui, per exemple, en el tema de la Generalitat Valenciana, tots se'n recorden, molta gent se'n recorda que si a l'estiu teníem brigades de neteja, estava l'Encor, estava el PAMER, estava l'Ezoin, teníem algun taller d'empleo, això ha desaparegut tot. Ahir la Generalitat Valenciana
invertit 0 euros. Per tant, el Partit Popular, que tant reclama el tema de l'empleo, en el moment que ha aconseguit el poder absolut, el que ha fet ha sigut tot el contrari, retallar el tema de l'empleo. Perquè així a l'Alcora molta gent ho sap, molts veïns saben que durant l'estiu tenien l'opció de treballar en unes brigades que venien per part de la Generalitat, i això ara és 0. I ara sí, l'Ajuntament ha fet un plan d'empleo local, que se calcula que enguany treballaran sobre 50 o 60 persones, que és el que hem dit antes, que més d'això és molt difícil, i d'això s'omplís en la boca. Però és que el que llama l'atenció és que per al plan d'empleo local destinen 98.600 euros. I en canvi, per al sueldo de l'alcaldessa i del conseller d'urbanisme se destina més de 110.000 euros. 110.000 euros cobren... Entre dos. Entre dos és el que nos costa l'Ajuntament, entre Seguretat Social i tot. Els dos cobrarà més que l'altre, no? Home, clar, l'alcaldessa cobra més que el conseller d'urbanisme, però entre els dos, el gasto que li repercuteix a l'Ajuntament de l'Alcora són més de 109.000 euros, mentre que al plan d'empleo local li destinen només 98.600 euros. Entonces, això és per agarrar-se el cap i dir, no, és que nos han enganyat, però en tot. Nos han enganyat en tot, però sobretot en el tema del treball. I més quan recordem, per exemple, quan nosaltres governàvem, el PP traia estos titulars de premsa. El PP acusa a l'alcalde de l'Alcora de l'augmento del paro en el sector. O sigui, antes, quan nosaltres estàvem governant, dient que la culpa era nostra. I ara, si tu plantejares que la culpa és d'ella, doncs possiblement te podrien dir que ells estan fent el que tenen que fer, que la situació és molt delicada i de més. Entonces, ahí te demostra esa vara de medir que té el Partit Popular. Quan ells no governen, exigeixen unes coses i diuen que tu eres responsable d'unes qüestions determinades, i quan estan al govern, absolutament ja diuen que no, que eso no va con ellos. Encara que el que he dit abans, hagin promès a tot el poble de l'Alcora treball. Jo crec que això és, sincerament, me pareix molt denigrant, molt denigrant, i ja t'he dit que jo sincerament no sé com poden anar a cara alta pel poble sabent que han enganyat els ciutadans i sabent que s'estan governant avui en dia sin Alcora, perquè tots ho sabem, és degut a una crisi econòmica i sobretot una crisi en el tema del treball que molta gent del poble està d'aturar, perquè si no, així molts que no dic que a la política tenim clar que aquests 40 vots que va decantar la balança a favor del Partit Popular, si no han tingut més de 1.000 parats en un poble de treballadors, és molt difícil que el Partit Popular hagués guanyat les eleccions.